Baden, amb la col·laboració del Centre Cívic Pati Llimona, ha creat l'exposició Habitants i paisatges del barri gòtic, pensant tant en la gent d'aquest barri com en el seu paisatge, la seva arquitectura, els seus treballadors i la gent que viu i treballa aquí cada dia. Però, per una altra banda, també hem pensat molt clarament en aquesta revitalització que hi ha de la fotografia analògica i li hem donat una importància no només tècnica, sinó també narrativa i discursiva. Trobareu a l'Expo aquestes reflexions sobre el barri, però també una reflexió molt clara sobre la materialitat de la fotografia analògica i com això també ens pot ajudar a veure, a presenciar i entendre la nostra realitat.